Inversió per acabar amb una reivindicació històrica. L'Ajuntament de Badalona invertirà 1,5 milions d'euros en millorar la carretera de Can Ruti. Aquests diners aniran destinats a pavimentar aquesta carretera i a millorar els accessos a peu i en bicicleta fins a l'hospital. També es milloraran algunes de les parades d'autobusos, ja que algunes no són prou segures. La inversió d'1,5 milions d'euros anirà acompanyada de la creació d'una comissió de mobilitat específica en què participaran tots els agents implicats. Hi haurà representants dels departaments de Salut i Territori, així com dels grups municipals. L'actuació anunciada aquesta setmana servirà per canviar el paviment de la carretera de Can Ruti, però també per connectar el centre hospitalari, els polígons industrials i els espais rurals de la zona. Si només pavimentéssim, voldria dir que estem apostant només per l'accés en vehicle i, per tant, no és aquesta la inversió que es fa. La inversió que es fa és, evidentment, que hi ha una millora al paviment que és imprescindible, però hi ha una millora també de l'accés a peu, de l'accés en bicicleta, de les parades d'autobús que donen servei en aquesta zona. Les millores a la carretera és una reivindicació històrica de Comissions Obreres que ha volgut felicitar el govern per la inversió. El sindicat, però, ha reclamat un estudi de la implantació de noves vies de transport fins al centre hospitalari, com ara un tren lleuger. Comissions defensa que ampliant la xarxa de transport es podrien solucionar part dels problemes d'aparcament. No reivindiquem l'aparcament com a tema prioritari, reivindiquem l'aparcament com a tema important, però els problemes de mobilitat de Can Ruti no se solucionen ampliant l'aparcament, se solucionen ampliant la xarxa de transport públic i fent-el que el transport públic, en termes de freqüència i d'horaris, siguin adequats a les necessitats del món del treball. L'anunci de la inversió ha servit per mostrar el nou pas zebra que des d'aquesta setmana connecta l'edifici de maternitat de l'Hospital Germans Trias amb les parades d'autobús. Un pas que preveia el pla de mobilitat i que durant el 2014 va ser pintat en un acte reivindicatiu per membres del Consell de la Mobilitat, que van ser sancionats per l'acció per l'anterior govern. Durant l'anunci d'aquesta inversió, el govern local no va voler parlar d'un dels problemes que preocupen tant a usuaris com a treballadors de l'Hospital Germans Trias. Es tracta de l'aparcament. Qui sí que n'ha parlat aquesta setmana, Sònia, ha estat el regidor de Badalona Pròspera i Sostenible i president del grup municipal d'Iniciativa, Àlex Manyacs, que ha explicat que podria habilitar-se un terreny proper a la B20 i habilitar-lo com a aparcament. N'ha parlat, però sense especificar. De les seves paraules se'n desprèn que els terrenys podrien ser els destinats a les cotxeres i les oficines de l'empresa de transports Tuxal, al lateral de la B20. És a dir, no es construirien al mateix recinte de l'hospital, ja que, com ha dit el govern en diverses ocasions, no es pot ampliar l'espai destinat a l'aparcament. Continuem amb els anuncis que s'han fet durant aquesta setmana de la mobilitat. Badalona tindrà un carril bici que connectarà Sant Adrià amb Montgat. Com serà aquest carril? Es tracta d'un projecte impulsat per l'àrea metropolitana i que començarà a finals del 2017. De moment se'n construirà una tercera part d'aquest carril, que es dirà carril central, i que anirà per l'antiga Nacional 2, entre el carrer Prim, com dèiem, i la carretera de Tiana. L'actuació té un cost d'uns 400.000 euros. El carril bici central, és a dir, el que passaria pels carrers Sant Bru, Poma de Baix i la carretera de Mataró, és una reivindicació històrica del Consell de Mobilitat. El seu projecte és connectar uns barris de la ciutat amb poc transport públic, com són Casagemes, Canyadó i Manresà, on no hi arriba el metro. De moment, l'àrea metropolitana de Barcelona n'ha redactat l'avantprojecte i ara és el torn de l'Ajuntament de Badalona que, conjuntament amb el Consell de la Mobilitat, enllestiran el projecte definitiu. Hi haurà una part que el carril bici serà en les dues direccions al cantó Mar, a la part més de Montgat, i l'altra part que serà al cantó Mar, direcció Montgat, per entendre'ns, i al cantó Muntanya, direcció centre de Badalona. En tot cas, la construcció del carril bici està demostrat que, òbviament, redueix el volum de cotxes i augmenta també la seguretat de la via, tant pels vianants com pels ciclistes, com en aquest cas també, encara que no ho sembli, pels cotxes perquè van més lents. Els carrils bici metropolitans connectaran els municipis del Barcelonès Nord. Per Badalona n'hi circularan dos, el central, que circularà per l'antiga Nacional 2, i el del litoral. Aquest últim, segons el responsable de Via Pública, aprofitarà només la part segregada del carril bici ja existent, del tram del passeig marítim a la Barca Maria, per fer-lo més segur a vianants i ciclistes.
A banda del carril bici, una altra de les novetats que s'han presentat dins la Setmana de la Mobilitat ha estat la T-Escolar. Els centres educatius de la ciutat es podran beneficiar aquest curs d'aquesta targeta en els autobusos de la ciutat. El títol és unipersonal i fins ara només donava accés al metro i al tramvia. La nova targeta es va presentar dimecres a l'Escola Rafael Alberti de Llefià, val €1 i dona dret a fer 2 viatges dins del sistema tarifari integrat. Se'n podran beneficiar els menors de 16 anys i els seus professors o monitors únicament en desplaçaments col·lectius. Per obtenir la targeta cal que les escoles o centres d'esplais s'adrecin amb antelació al Centre d'Atenció Personal de Tucsal, després d'haver sol·licitat a l'Ajuntament un document que els acrediti com a centre educatiu. La iniciativa respon a una demanda de les escoles l'Estonac i Rafael Alberti, que ja s'ha posat a prova aquest estiu a 2 casals de Badalona. Es tracta d'un projecte pioner fora de Barcelona i Tucsal ja s'ha compromès a estendre-la a altres ciutats com a Santa Coloma de Gramenet o Sant Adrià del Besòs si els consistoris ho sol·liciten. Desgraciadament, amb la crisi econòmica, totes les nostres sortides, tot allò que es volia fer a nivell extraescolar, complementari, es veia molt mermat per la qüestió del que era el transport. Al darrere segur que hi haurà molts altres municipis que voldran seguir amb aquesta iniciativa. I per part nostra, tot el que és el nostre àmbit territorial, a Santa Coloma, a Montgat, a Tiana i a Sant Adrià, per descomptar que quan els ajuntaments també estiguin interessats en dur-ho a terme, nosaltres serem els primers que estarem a la seva disposició.